Ei, Marc, avui què tenim per sopar? Avui, nen, avui tenim plat fondo. Des d'Ona Bitlles, al 107 de la FM, comença Plat Fondo, amb Joan Romeu, Jofre Hernán, Arnau Vivó i Òscar Paez. Un programa tan bo que et deixarà amb ganes d'un segon plat. Bon vespre a tothom, són les 8:02 al vespre i avui és divendres 24 de juliol del 2020 i com cada divendres de 8 a 9 és moment per donar inici a la 7ª edició de Plat Fondo! Leo Messi! Durant el passat cap de setmana per fi se li va ficar punt i final al campionat de Lliga de Primera Divisió. Temporada que s'ha fet especialment pesada a causa del mal joc del Barça, tot i l'última victòria per 0-5 contra l'Alavés. I per altra banda, calia comentar que mirar un partit del Madrid tampoc era massa interessant. El futbol espanyol està en hores baixes. S'han acabat els anys en què totes les competicions europees eren guanyades per equips de la nostra lliga, o almenys això sembla de moment. Però fa setmanes que ho parlem, i és que no tot és negatiu. Enmig d'aquesta temporada tan avorrida i del Covid-19, hem pogut viure un descens de l'Espanyol, que no és poca cosa, ja que hem tardat 27 anys en poder-ho viure. A més, sembla que els de Cornellà no volen tornar a curt termini a la categoria estrella del futbol espanyol, ja que aquest passat dimarts van anunciar la renovació de jugadors com Dídac Vilà o Javi López, jugadors que perfectament podrien estar jugant 2 o 3 categories per sota de la segona divisió i a la temporada que ve seguiran vestint de blanc i blau. Amb la Lliga acabada, la següent parada serà la fase final de la Lliga de Campions, on viurem una sèrie de partits en principi de nivell top, amb molts pocs dies i on suposo que tots tenim clar que el campió serà o bé el Leipzig o l'Atalanta. A més de l'actualitat esportiva, aquesta setmana us portem un convidat especial, a més no poder. És un dels emblemes de tota una generació de Sant Pere de Riudebitlles. Si tu vas a qualsevol establiment del poble, sobretot a Cala Joana, i preguntes pel xuri, ells et respondran amb pèls i senyals qui és el gran xuri i com robava xutxeries. O com molta més gent el reconeix, Genís Rodríguez Mula. Benvingut, Genís. Benvingut, Òscar, sí. La 7ª edició de Plat Fondo, però, no s'acaba aquí. Avui l'inspector Hernán ens porta els principals fitxatges que vol fer l'Espanyol de cada temporada vinent. L'Arnau Vivó, que avui no serà present entre nosaltres, ens ha deixat la seva cata del Manyoses i ha preparat un qüestionari que et farà tocar de ben a prop. Amic Genís, et tocarà a tu aquesta setmana ser el gran participant de la cata del Manyoses i seguidament l'Analisa Romeu ha tornat a trobar la inspiració divina. I si tenem temps, al final, com sempre, al minut 55 de partit, ens trobarem la secció de la dada de merda. Tot això i molt més ho viurem avui a Plat Fondo, un programa que et farà tirar la carta del menú a la brossa. Today it is Plat Fondo. Genís. Primer de tot, Genís, et volem donar la benvinguda per segona vegada al programa de part de tot l'equip tècnic de Plat Fondo, que avui no són molts, però et donem la benvinguda igualment pels que no hi són aquí. Moltes gràcies. Esperem tots que aquí passis una hora que puguis recordar alegrement durant la resta de la teva vida, tot i que aquestes dues últimes hores que hem viscut al centre no t'ajudin a recordar-ho 100%. Doncs bé, avui hem dit que tenim com a gran convidat a Genís Rodríguez Mula, nascut el 27 de desembre de 1996, un moment al qual va néixer un dels personatges més grans que hi ha hagut mai a Sant Pere de Riudebitlles. I és que són milers les històries èpiques que rodegen el nom de Genís, o com li diuen les persones més properes, és a dir, quasi tota la comarca, en xuri. Podríem parlar d'un cul inquiet des de ben petit. Va començar a despuntar les categories inferiors al Club Esportiu Riudebitlles, on era habitual que fos un dels màxims golejadors de l'equip, a la vegada que era una de les peces claus del club. Jugador diferent que disposava d'una habilitat innata pel regat i sobretot per la seva gran habilitat per colar-se a diferents espais. No només al camp de futbol, sinó que també del dia a dia, quan anava pel carrer, també es podia colar a llocs molt diferents, com podríem estar parlant de les bigues de fusta de la plaça del Paper, sí, allà al porxo de la plaça asfaltada, o també a la teulada de l'antic pavelló.
En el que fa els seus diàlegs i els seus comentaris el van portar ràpidament a ser considerat un dels mites més grans que s'han vist mai per la vall del Bitlles. Ens podríem posar-nos a comentar totes les seves aventures, però se'ns farien fàcilment les 12 de la nit i encara no hauríem acabat. Així que només comentarem algunes de les més destacades. Com quan Genís anava alegrement pel carrer cridant «Tu et juro que et mataré!». No podem oblidar tampoc, per una altra banda, la seva gran cançó que cantava a la plaça del Paper. Un quart de punt, et mataré. O també podem parlar de les grans ensenyades de cult de Genís que malauradament ens van tocar molt de prop. També cal comentar la seva facilitat extrema que tenia per preguntar cap a quina direcció estava Vilafranca, els cotxes més propers de Sant Pere de Riudebitlles. I finalment avui comentarem les grans sessions de fotos que li feia a Flanders a altes hores de la nit. En poques paraules, ens trobem amb un convidat especial, amb moltes històries que calen destacar per poder entendre com ha arribat a ser un autèntic mite. Per nosaltres és un plaer gegant que ens hagis fet un lloc en el teu apretat horari i esperem que no et sentis decebut amb nosaltres. Sense més dilacions, per tercera vegada, benvingut Genís. Comencem. Plat fondo! Formatges extraordinaris o les anxoves de qualitat? Heu tastat mai el carpaccio de tonyina? Ara no heu d'anar molt lluny. A on? A la botigueta del mig. Com dius? Sí, a Torrelavit, al carrer Major número 8. Una botigueta amb un encant molt especial. A la botigueta del mig. Telèfon 93 899 78 58. I si dieu que veniu de part d'una Bitlles us faran un 5% de descompte. La botigueta del mig. Al centre del poble, al casc antic, un cafè i un llibre, sona bé, eh? El que sona més bé encara és que això ho podeu fer a Pastisseria Mora, just a la plaça de l'Ajuntament, a Sant Pere de Riudebitlles. Podeu gaudir d'un bon cafè o bé escollir entre un gran assortiment d'infusions, així com acompanyar-ho d'una pasta. A més, també tenen una gran selecció de postres i pastissos i també podeu encarregar canapés salats. També us acompanyen en grans celebracions com ara Nadals, Pasques i, de més, oferint-vos les delícies més típiques. Pastisseria Mora, a la plaça de l'Ajuntament. Telèfon 93 899 60 72. Bueno, una miqueta de rec, ens anirem cap a la tertúlia perquè ha arribat el moment d'iniciar-la i com no podia ser d'una altra manera, ens encantaria començar-la preguntant una miqueta al nostre convidat de la setmana, el nostre Genís Rodríguez, que ha estat convidat ara mateix i ha estat una miqueta introduït també. Com hem comentat anteriorment, Genís, tu vas ser un jugador que destacava en el futbol base riudebitllenc, així que primer de tot m'agradaria que et defensessis com a jugador. Portes 2 temporades a l'atur futbolístic, però preveus un retorn aviat? No ho sé, la veritat. Jo crec que més que res vaig més cap al futbol sala, però... no crec que torni al futbol camp. Estàs segur? Tenies un gran expedient, no? Vull dir, l'última temporada la vas jugar amb el Cabrera, fa 2 temporades, i el primer partit de titular ja estaves com a jugador de l'11 inicial de la jornada. Sí, però tampoc creguis que és molt... No. Futbol sala millor, sí. Què anaves a dir al final? Tampoc creguis que és molt? Molt millor. No, pensava que anaves a dir complicat perquè jo porto 4 temporades allà i no he sortit ni una vegada. No, però jo... Futbol sala molt millor, la veritat. Com et definiries com a jugador? En la teva època, com a jugador? De petit, la veritat és que fotia el cap avall i no veia ningú més. Però bueno, som-hi endavant. Jo sempre recordaré el meu pare
Mon pare dient, és que el Genís diblant així es fotrà a diblar i un dia no se n'adonarà, ni irà diblant i apareixerà a la Diagonal de Barcelona diblant com un vull dir, no. Ara, diblant, vull dir, és que diblarà el que no està escrit, vull dir, jo sempre tindré aquest record del Genís. El cap avall i vinga, som-hi, directe, agafa la recta i endavant. Però la recta no, i diblar, i ara me'n diblo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tot el que es mogui. I no paris. Correcte. I si acaba bé, i si no també. I si no també, correcte. I avall. Jo et recordo amb les botes del Ronaldinho daurades. Sí. Correcte? Exacte, sí. I penso que la frase del Corbi no cal que te'l diguis 3 cops a la mateixa persona. El Jofre tenia bastants números, però per tu al principi també vas fer feina, vas ajudar la frase. Va col·laborar. Sí. Tu, Genís, ara mateix si haguessis de dir un partit de futbol base que tinguessis al cap, perquè era un espectacle quan eres petit. Recordes algun que dics, ostres, aquell dia vaig marcar 8 gols i me'n vaig driblar 44 vegades al mateix? No, perquè jo quan era molt bo era... Bueno, molt bo. Tampoc era un espectacle, home, però era... El millor de l'equip. Era en futbol 7. En futbol 7 llavors sí. Però bueno, tampoc us vaig tocar massa a vosaltres, la veritat, en futbol 7. Un any sí, un any no. Sí, cada 2 anys, no? Sí. No, que són 2 anys al final. 96, nosaltres del 97... Sí. Jo recordo cada partit quedar 7-1 perdut perquè era un desastre, com a equip érem un desastre, però el gol sempre era del Xuri, sempre. Xuri o Mario, anava canviant, era un dels dos. No, Mario també, però el Xuri em fotia uns quants, sí. Aleshores, Genís, aviam, una altra pregunta. Jo, això no ho tenia al guió, però m'ha vingut al cap perquè, clar, al parlar una miqueta d'això, tu has tingut sempre una fascinació per comentar, sembla que tenies la solució per fer moltes coses de futbol. I recordo la temporada cadet, estarem parlant del 2012, poder 2011, vam anar a fer una pretemporada, un partit a Martorell, on ens van rebentar bastant, vam quedar 6-1, gol de Genís Rodríguez Mula a favor del Riudebitlles. Aquell dia vas marcar de penal, i aquell dia ens va ser una masterclass de com xutar els penals. Podries ajudar la nostra audiència a com es xuta un penal? Pues tu li dius al porter, veus, la xutaria per allà. Veus, anirem per allà, doncs no, per allà no va, doncs anirà cap allà, doncs no, ara va per allà. Doncs així va ser. No, jo et diré que recordo la xerrada i no anava per allà. Hauria estat molt millor així, però no va anar per allà la xerrada. La xerrada, si no m'equivoco malament, era en no mirar al porter. Pot ser que encara segueixis d'acord amb això? No, sí, és cert. No mires mai al porter i no li ensenyes mai amb els ulls ni res, doncs on t'anirà. Els més petits de la casa, els futboleros, si us plau, escolteu a Genís, perquè són claus bàsiques del penal futbolístic. No, però podries dir quants penaltis has fallat al llarg de la teva carrera? Bastants, jo crec. Has fallat? No, en partit, quants has fallat? No tants, No crec que sigui el número, bastants. Jo crec que no tants, ni... No sé quants en té que haver fallat. Però tu recordes haver fallat algun penal? Jo no en recordo en tu del pal. La meva memòria és una mica justa, poder... És justeta, xup-xup, Sí, xup-xup, però... No ho sé, la veritat. Jo diria que pocs. Vale, doncs aviam, m'agradaria seguir una miqueta també la tertúlia, ja que hem fet aquí el viatge pels penals, una miqueta. Creus que com a la teva etapa futbolística et va faltar alguna cosa o estàs satisfet? Volies aconseguir alguna cosa més, ja sigui individual com col·lectiva, o creus que prou bé? Perquè vas guanyar una lliga, no amb el teu nom, però vas guanyar una lliga. Ja en parlarem d'això, ja en parlarem... Bueno, però jo crec que m'ho he passat bé durant la meva època futbolística, tampoc m'han donat... A l'època que he estat més ja present del que sabia el que feia, quan era més petit jugaves i prop perquè el pare et portava cap aquí, cap allà i tot, i ara quan jo ja vaig saber i tot, bueno, jugava amb vosaltres i tot, i era més... El Corbi donava les opcions a qui li donava també, saps? I jo jugava com que estava gordet i tot. Bueno, però m'ho vaig passar molt bé, la veritat. Diguéssim que la lliga que vam guanyar i tot, jo m'ho vaig passar molt bé, la rua i tot, que vam fer i tot, això va ser un espectacle. Va ser bèstia, Sí. Molt bé. Home, d'això es tracta, no? Vull dir, al final ens hem de moure per passar-s'ho bé, perquè si no aquí no jugaria ningú, quasi. No. Jo la veritat és que fa anys que no m'ho passo massa bé, però... Al final plega d'una vegada, tio. Anem a treballar, no? Al camp de futbol no anem a passar-nos-ho bé. És la feina, és el curro, 24/7. De 9 a 5. Vale, doncs aviam, ara canviarem una miqueta. Genís, et deixarem una miqueta... No anirà tot tan enfocat cap a tu, però
òbviament has de seguir participant com un mes, no cal ni que aixequis el dit, tu com vulguis parla i endavant, no tenim el Puigci per aquí que ens digui, i et volíem dir que... Ara... Fade-away, Un dels temes que s'havien de comentar sí o sí és que finalment s'ha acabat la Lliga, no faltaria més, ja 24 de juliol per fi s'ha acabat la Lliga. Ja tocava. Quines sensacions teniu del Barça de la temporada que ve? Perquè aquest any de l'aprovat no passa a les més optimistes. Què creieu que ha pogut fallar? Què podem canviar de cara a la temporada que ve? Què podem canviar? El president, l'entrenador, la meitat dels jugadors, el director de premsa, els responsables esportius, l'entrenador del cadet B i 3 o 4 persones més que ara així de pronto em venen al cap. Jo et diré que el cadet B, exprimint-ho tot, directiva. Jo sincerament espero que aquest any sigui igual o encara més dolent que aquest, el que ve, perquè així el pròxim president que vingui, ni que sigui molt limitat, ja millorarà el Bartomeu, que no és difícil, que aquesta Voldam que tens aquí al davant jo ho faria millor que el Bartomeu, però em faria molta ràbia que ara el Messi es cabregés o coses d'aquestes i guanyéssim una Lliga, una Champions no serà. Home, però la Champions, mira, avui són 24, d'aquí un mes, final de la Champions, ojo, sí, estan entrenant bé, estan entrenant a tope. Sí, el Messi està allà full a Ibiza ja, està ja focalitzat en la final de la Champions. No, passarem de vuitens, perdó. Mai de la vida, mai. No, contra el Nàpols no passem. Jo t'ho dic, jo contra el Nàpols prefereixo que perdin i adeu, perquè prefereixo que perdin contra el Nàpols o que el Bayern ens agafi i ens foti un 5-0 ja, xas-xas. Xas-xas. Xup-xup, no, xas-xas. Vale, doncs aviam, jo el que me diu la Champions, qui creieu que és el preferit? L'Atlanta, o Atalanta. Vull dir, juguen molt bé. Com jugaria el Barça fa 5 anys, doncs els veig jugant amb ells a un nivell molt alt, amb 4 matats, perquè realment són 4 jugadors bastant normalets, que a la Lliga Espanyola no jugaria ni el Barça, ni el Madrid, ni l'Atlet, ni el Patético. No, el Papu Hernández, no, Papu Gómez, no sé qui tenen per allà. El Papu. Té un ball allà que es fot a ballar així com en... Però juga molt bé. Un dia els he vist 2 partits i dic, hòstia, aquests tios... Perdona, estava una miqueta despistat. De qui estàs parlant? De l'Atalanta. El ball es diu... Busca'l. No et sentim, Perdona, que deia, jo porto uns quants dies al campus dient que aquest any l'Atalanta, ojo. Bueno, porta 100 gols a la Lliga Italiana, que és algo estrany, perquè la Lliga Italiana no marca ningú. Té molt encarada la Champions. Tenen el Papu aquell, que té el ball de... Baila com el Papu, es diu el ball. A vegades és el que parlem molt també, l'Atalanta pot tenir millor o pitjor equip inicial, però té, per exemple, Luis Muriel, que no és un gran jugador, ojo, Luis Muriel. Però que aquest any Luis Muriel, entrant des de la banqueta, és el jugador amb més gols de la història. Sí, el Cornellà l'any que ve faria feina, jugant contra l'Espanyol. Després en parlarem d'això. No, però Luis Muriel aquesta setmana ha marcat l'11è gol entrant des de la banqueta. Ojo, No, és el rècord ja històric d'Itàlia, i si marca un gol més serà el rècord històric de tot el món d'un jugador de banqueta marcant 12 gols. Poca broma, amb aquest suplent. El que seria el millor sisè home, és el sexto hombre de la NBA. Lou Williams. Quants gols ha marcat el delanter suplent del Barça? No en tenim, llavors no pot marcar cap. I el titular no gaires més tampoc, anem a dir-ho ja, No ens enganyarem. Vale, doncs aviam, passarem una miqueta al següent, perquè després de l'última victòria del Barça contra l'Alavés per 0-5, com hem comentat abans, hi ha gent que s'ha tornat a pujar al carro del Barça i segueix creient que pot arribar a guanyar l'Orelluda, que és el que estàvem parlant. Ara, sincerament, els tres, Genís, Joan ja m'ha dit clar que no, però Jofre, creieu realment que podem guanyar la Champions? Aviam, jo ara mateix crec que el Barça contra el Vilafranca no tindria res a fer, vull dir, és un desastre. Ara, a un partit, veient com van les coses... No, tampoc, ni a un partit ni a dos, no poden mai de la vida. Però bueno, mai se sap, l'esperança mai es perd, no?, que diuen, pues és una mica això. Home, contra el Nàpols jo crec que sí, no? Genís, tu què en creus? Home, quedant 0-0 passen, no? Sí. Pues és el que buscaran, jo crec. I si no passen, després el Bayern, un 5-0 i cap a casa te'n aniràs. Joan, ens pots acabar d'aclarir el teu pensament? Doncs bàsicament que el Barça no està ni per guanyar la UEFA Europa League i bé,
pues, passar la jornada, passar l'estiu, veure com fem el ridícul. Si en fem un de ridícul millor que dos. Sí, home. Si ens estalviem el segon, millor. Sí, jo és el que vull dir. Sí que veig passant el Barça contra el Nàpols. Roma, uns quants. Turín, PSG a París, per que remunti després. No pensis massa, no. Saps què passa? Que si hi ha Barça per la Champions és l'excuseta aquella per anar, bueno, allà després de sopar, anar al pub amb el Miquel, així una miqueta. Si no hi ha Champions, què farem? Però el tema també és el que anava a dir, que vale, molt maco, que jo crec que passaran contra el Nàpols, però és que a la següent ronda és contra el Bayern. Vull dir, no sé, saps? No val la pena passar contra el Nàpols. Sí, clar, si queden 80-0, saps? 0-4. No estem parlant del Barça, és el Bayern. Vull dir, el Chelsea segurament no remuntarà. Si el Barça passa contra el Nàpols, molt maco, però després si ens han de fotre un 4-0, millor no passar contra el Nàpols. Clar, correcte, és el que penso jo. És així, sí. Vale, abandonarem una miqueta el tema Barça, perquè això ho volia tocar la setmana passada. Ara que ha acabat ja la Lliga, ara ja serà amb 11, no serà amb 10, però el Madrid ha rebut 8 penals en els últims 11 partits i molts d'ells qüestionats, com el de la Real Societat a Vinícius. Si deixem de banda que el Barça no mereixia aquesta Lliga, estem parlant d'una Lliga bastant bruta a nivell arbitral. Completament blanca, net blanc. No hi ha res a discutir. Són penals molt clars, molt meridians. Claríssims, com el de Mendy també, a l'Alavés. Claríssim. I vermella pel jugador de l'Alavés. I 3 o 4 partits de suspensió. No hi ha res a discutir. Tu, Genís, què n'opines dels arbitratges últimament? Jo, bueno, poder hi ha el maletí, poder no, però una cosa és evident, jo crec, no? Sí, no, aviam, al final jo crec que es veu clar, hi ha molts penals. El de Raúl García. Jo crec que és un espectacle. És un show. És un show, el show, eh? Jo crec que són 9:15, pràcticament 9:15 del vespre. I es poden dir les veritats. No vull anar per aquí, però jo crec que l'audiència es mereix que li diguin les coses pel seu nom. I ha sigut bastant ridícul el tema. L'àrbit ha sigut un ridícul. Ha estat espantós. El que passa és que és el que deies tu, que el Barça no es mereixia ni guanyar la Copa Catalunya. Vull dir, ara mateix la Copa Catalunya l'hauria de guanyar el Cornellà. Per tant, és totalment merescut, vull dir, no hi ha res més a dir. Estem als 4 d'acord. Escàndol increïble aquesta temporada en contra del Barça a favor del Madrid. Més que en contra del Barça a favor del Madrid. En contra del Barça només hi ha hagut un penaltito de Semedo, que no era, però la resta... Aquell de... Semedo era un escàndol, va ser escandalós. Però va estar l'únic poder que diguis, hòstia, es pot qüestionar una mica, la resta tot a favor del Madrid, no en contra d'altres equips. I l'últim del Leganés va ser un espectacle, també, El penalti la mà aquella els va fer baixar segona, no? Vull dir, el pal. Sí. Si allò hagués pitat penal i l'hagués clavat al Leganés, s'haguessin salvat, no? Vull dir, molt clar. Allò, jo realment, se'n parla poc. Perquè el Celta estava empatant i van anul·lar un gol a l'Ambrava. Realment, per lo bèstia que és, jo crec que no se'n parla. Encara no es diu ningú en Brava. Les patates braves del centre. Les patates braves. No, que fan xup-xupet. Estan al foc, Eurostepa. No, jo penso que per lo bèstia que és se'n parla molt poc, perquè no, és un tema que no surt molt pels mitjans ni res i és molt bèstia. Vull dir, realment penso que se'n parla molt poc. Vale, doncs ara, després de l'escàndol del Real Madrid, volia parlar una miqueta de segona divisió, perquè, com hem dit, la temporada que ve hi haurà el Real Club Deportivo Espanyol, un club català que representa tots els valors catalans, i ahir van passar a la final del playoff d'ascens el Cornellà i el Barça B. Jo us volia comentar, francament, Cornellà i Barça B a sobre no s'han creuat a les finals, pot ser que pugin els dos, pot ser que no pugi cap, pot ser que pugi només un. Creieu que el derbi Cornellà-Espanyol realment és el derbi que representa a la ciutat de Cornellà? No, en absolut. El segon equip de Catalunya és l'Espanyol. T'agradi o no t'agradi. I el Girona? El tercer. Empatat amb... Podem parlar... I si el Girona puja aquest any? Lleida, Sabadell, Nàstic, ho hauríem de mirar històricament. I si el Girona puja aquest any? Bueno, doncs serà el tercer igualment. La història és puntual, totalment. L'Espanyol és una vergonya d'equip, tot i això segueix sent el segon equip de Catalunya. Tu realment estàs orgullós del que estàs dient? No, però és el que penso realment.
Tu, Genís, què penses? home. Tu l'any que ve t'agradaria veure un Espanyol Cornellà, un Espanyol Barça B? No. Prefereixo que pugi el Girona i veure la primera. Clar, però t'estic dient un partit de l'Espanyol, l'any que ve a segona, hi ha un Barça B, un Barça B Sabadell, aviam, per quan fan el exemple. pena també serà maco veure'l. Tu què creus que és més derbi? Barça-Espanyol o Barça-Cornellà? Perquè realment l'Espanyol és a Cornellà. Home, Barça espanyol. Va, que t'estàs quedant sol, tio. Canvia de tema, canvia No, de però tema. et diré també que seria molt bèstia. O sigui, a mi m'agradaria molt que un Espanyol Barça B tingués lloc, però un Espanyol Cornellà podria és ser un apoteòsic. l'Espanyol, saps? Amb l'estadi de l'Espanyol, no sé si heu anat mai allà a l'Esplau, allà que vas al Pull&Bear i al costat tens l'estadi de Sí, allò que l'Espanyol. no saps si anar al Viena o al camp de No ho saps, l'Espanyol. perquè sí. per preu et cau a pam. Tens l'estadi de l'Espanyol allà al costat i al costat tens el del Cornellà, que ocupa pràcticament el mateix que ocupa la sala VIP de l'estadi de l'Espanyol, i ho tens allà al costat tot mateix. Jo penso que podria ser graciós, vull dir, que l'Espanyol hagués hagut de fer el viatge, diguéssim, de l'estadi del Cornellà al Prat a Cornellà, a l'estadi del Cornellà, podria ser, bueno, si més no, és podria curiós. ser curiós. Vale, doncs... Un moment, deixa'm parlar de segona. Sí, jo anava seguint segona, bé, Va, Vull dir, amb el Barça B. No. Perquè què n'opines de que Digue. Riqui Puig, Araujo i Ansu Fati no puguin anar a jugar a la final del playoff quan l'any que ve pot haver-hi un Barça B espanyol si pugen? Una vergonya. És lamentable. Lamentable. Perquè estan de vacances aquests tres pavos, saps? Haurien Estan de- cobrant, doncs que vagin amb el Barça B a jugar. Evidentment. Haurien d'estar allà, pujar al Barça B, fer la feina, l'any que ve anar a Cornellà al Prat, a saltar a Cornellà al Prat i al l'estadi Johan Cruyff o com es digui, El Johan. tots els que estem aquí reunits hi hem de Allà. ser. Sí. És més, jo us diria una cosa. És que hauríem de celebrar com anar canaletes guanyar Barça B Barça. Barça B espanyol s'hauria de celebrar. Jo et diré una cosa, tu quan jugaves contra el Vilanova, que fèiem sempre el B, perquè l'A estava a primera divisió, quan fèiem contra el B, sempre et deia, venia el Corbillà i et deia, bueno, avui hem baixat 3 de l'A. Doncs amb el Barça podríem fer el mateix, podríem baixar 3 de l'A, podríem baixar Messi, De Jong i Suárez. No, Suárez no, que està Suárez una no, mica perquè és patat. agafat Suárez, però Messi, De Jong i Ter Ter Stegen. Stegen, sí. Ho podríem fer i no ho fan. Tu imagina't un Barça B espanyol amb Seria Messi, meravellós. amb Messi amb el Barça B. Home, realment podria estar bé. Genís, què en penses? Barça B espanyol la temporada que ve, a favor de qui votaries? Jo, si el Barça B l'any que ve queda últim amb 6 punts i el 6 contra l'Espanyol és un èxit la temporada. Tu què en penses? Jo també. Home, si el Barça guanya l'Espanyol sempre és més que millor i si els putegem, doncs més que millor, la veritat. Seria maco. Última jornada, Espanyol-Barça B. I parlant de segona, deixa'm recordar, el Rayo seguirà segona sí o sí. Per sort. Jo no volia que pugessin aquest any. I espero i desitjo, sobretot, que el Depor facin el xanxullo que facin, juguin 24, 26, 35 equips, però que el Depor estigui com a mínim a segona. Jo et diré una cosa, que el Depor, per molt que s'hagi queixat, ara en el millor dels casos, Depor 3, Fuenla 0. Però perquè Saps a quina categoria està? Amb un 3-0. van adulterar la competició. A segona. Estic d'acord. Però a segona B, tio. No, el salvaran. Com van fer, em sembla, amb el Sevilla i el Celta, no sé, per això hi ha Sí. 22 equips, doncs faran el mateix. Una lliga de 24 és més divertida que una de 20 i de Jo 22. la faria de 36 i que juguessin Però pensa 4 cops per setmana. Amb això la salvació és el Numancia Nadal, també. 4 El partits, Numancia es mereix. Però amb la tonteria aquesta no només es salva el Depor, es salva el Numancia. Tu vols salvar el Numancia? Salvem els dos, salvem els dos. Un tio que el millor jugador es diu Escassi, vull dir, és que és escàs aquell equip, és que ja ho diu el només jugador, saps? És quasi salven. Si em permeteu, ara haurem de passar un moment perquè ens ha arribat una pregunta de l'audiència, ara mateix, si us plau, l'haurem de ficar, així que Genís Rodríguez crec que va dirigida cap a tu, l'haurem d'escoltar molt seriosament. Hola, bones a tots. Tindria un parell de preguntes pel Genissè. La primera és que per què et diuen Xuri? I la segona és quants cotxes has tingut en la teva trajectòria com a conductor? Bé, moltes gràcies. Xuri ve del germà del David, crec que va ser al col·le, va ser un dia que li va picar de Janisso Chorizo i així va venir. I el cotxe, n'he tingut uns quants, he tingut el Peugeot 106, el 36, el Clio que era de la meva mare, que sí, i ara tinc aquest, el Kia, que bueno, bé, està bastant bé i ben orgullós i anar pagant per això i El tomàquet, Genís, pot ser que l'hagis conduït?
Home, però sí, encara està viu, la veritat. Un mes. És el del meu pare, sí. Però bueno... En són 5, Genís? Sí, però no són meus. Bueno, meus són 3. Bueno, aleshores encara, no? Clar. Un número estàndard. No, però hauríem de parlar del tema de Xuri. Jo no sabia d'on sortia Xuri, vull dir, realment. Ho vas preguntar tu l'altre dia i no sabia d'on sortia, vull dir, realment no sabia d'on... Si no vaig malament, o va ser... El Christian, no? O va ser el Christian o el Cherpi, el cosí de l'Areixalà. Sí. Però és perquè sí, no rumoreig... El rumor diu que a aquella època robaves una mica. Sí, però jo no crec que sigui per això que va ser, saps? Estàs segur? Jo no estic segur. Doncs si Genís ho té segur... Jo realment m'ho vas preguntar tu fa poc i vaig pensar... Genís, Janisu... No, Janisu, Churisu, Churi. Va ser de Genís, Janisu, Churisu i... Clar, per això jo ho deia del pal. Sí, jo crec que a la Cristian Unyó m'ho va dir... Ve del nom, jo crec que ve del nom. Que Cristian Unyó ja sobre era més gran i això, i els grans m'ho van començar a dir ahir al col·le de dalt. Si t'haguessis dit Carles, no series Churi, això és el que vull dir. Cal dir que només ha durat 23 anys la broma per ara. Només ha durat 23 anys la broma. Bueno, però ja se m'ha quedat de sempre, els collons, tothom sempre m'ho ha dit, doncs ja se m'ha quedat. Però molta gent em diu Genís, molta gent em diu Xuri, bueno, els més cercanos doncs em diuen Xuri de tota la vida. Sí. Vale, doncs ara passarem a la segona pregunta, Genís, perquè tenim més gent que ens pregunta, Vull dir, ets un tio que ha estat més manifestat que altra gent, perquè Pol t'ha fet 2 preguntes i ara tenim 2 preguntes d'un altre oient. Bueno, jo tinc 2 preguntes pel Genís. La primera és si sap quantes vegades l'Ernest ha vist el forat negre. I la segona pregunta és si segueix menjant patates de bossa amb ketchup. Bueno, jo tinc 2 preguntes pel Genís. Bueno, el forat negre de l'Ernest a vegades el veu. El forat negre és bastant, la veritat, bastant famós. El tema és que no és l'única persona que l'ha vist. Sí. És el trending topic, I les patates en ketchup, senyor Pernau, jo crec que les vas aprendre de mi i te les menges més tu que jo. Sí. Perquè no se'n parla de les patates a la vinagreta. L'Eix d'or, l'Eix al punto de sal amb vinagre. Una poca de blue. Una poca de blue, les blaves. Era correcte. No, però realment jo tinc el record de tu amb bici, sense mans, menjant patates del pal conquistar el sofà de casa seva. I quan fèiem les carreres de bicis a la plaça del Paper? També, però tu amb la bossa de patates L'Eix d'or, les L'Eix d'or, al punto de sal, sabor vinagre, aquelles blaves, aquelles... Les vinagretes, que sols les pillaven allà al Gallego. Ja, perquè si no anaves al Gallego no les compraves. Jo crec que només les venien allà, fora d'allà no... A Cala Joana no hi era. No es comercialitzaven, però bueno, per allà dintre estan fent la tramesa, però bueno, no sé, jo tinc el record aquest, el Pontnou ha dit això del tema de la vinagreta, el tema del ketchup. Jo recordo que era vinagreta, jo el ketchup no ho he sentit mai. Però no ja sé per què ho diu. És un malparit, No, perquè em fotia jo les patates. Joder, no he menjat mai patates i jo foto ketchup a les patates fregides. No. La veritat és que està molt bona. El pròxim dia ho provo. Jo obria les bosses i pam, directe al ketchup i El pròxim dia ho provo, però no hi provo mai. Jo tinc el record teu de debò, agafar la bici i sense mans, però sense mans al pal sofà de casa meva. I anar menjant allà com perquè tinc les mans a la bossa directament és massa complicat, però sí. Jo et diré que jo hagués perdut algun dent, si hagués fet això. Bueno, depèn de si vas molt en bicicleta o no. Bueno, si tens equilibri o no, també, no? Suposo. Depèn. Depèn com l'aguantis. Depèn si fas l'Eurostep o el fadeaway jumper. No sé si per allà ja ho tenen controlat. Ara ja podem dir que després d'aquestes 4 preguntes, que espero que t'hagin agradat de l'audiència i que espero que no t'ho esperessis, és el moment per passar a la secció de l'inspector Hernán. Escoltes Ona Bitlles, 107 FM. L'inspector Hernán.
Bueno, amics, com sabeu, doncs, el que hem volgut fer avui que ha vingut el Genís ha sigut una mica un homenatge a l'Espanyol, un club, com el Joan ha dit ara, és el segon club de Catalunya, no? Per darrere del Club Natació Sabadell, que és sí, aquí està bé, és el segon en tema de socis, és el segon de Catalunya, l'Espanyol és el tercer, si no m'equivoco. Del Club Natació Sabadell. Exacte, ho acabo de dir ara. Bé, doncs hem volgut fer un homenatge, no? Una mica per deixar-li una mica de pausa al Genís, una miqueta que descansi el genisenc. Què tornarem després, Genís? I tornarem, el Joan diu que tornarem. Llavors, clar, què passa? La setmana passada, fa 2 setmanes vam trucar al Mr. Chen, que és un amic aquí del programa, vull dir, d'aquí vindrà aquí a fer una entrevista. Llavors, com que és amic nostre, el que hem volgut és donar-li un cop de mà, no? Perquè sabem, tenim fonts fiables de que està molt ocupat. Exacte, és amic meu, hi tinc molt contacte. Llavors, bueno, nosaltres sabem que Mr. Chen té molta feina, ens consta que ja té prou feina estampant samarretes falses del Barça i del Madrid. Llavors el que hem volgut fer nosaltres és una mica de donar-li una mica el tema de l'escouting, controlar-li el tema de l'escouting. Llavors hem fet un treball a fons, com fem sempre nosaltres aquí des de l'Inspector Hernán, i el que hem fet doncs, és una mica el tema de recomanacions, perquè ara que aniran a la categoria de plata, segona divisió del futbol espanyol, doncs fitxatges perquè puguin arribar a assolir el tema de la primera divisió, vale? Són 5 fitxatges només de jugadors, vale, Òscar? Perquè creiem bàsicament que la plantilla de l'Espanyol actualment ja és una plantilla, la plantilla de la temporada anterior és una plantilla de segona divisió. Llavors com que ja són a segona, ja estan adaptats, vull dir, l'adaptació ja la van fer l'any anterior, vale? Llavors, quan et sembli, Òscar, doncs, podem començar aquí amb les recomanacions. Com a tècnic i com a encarregat de substituir el Pinyol de Rufete, tenim Oriol Mitjà. En camps com el del Fuenlabrada, que fàcilment es podrien confondre amb autèntics patatals propis de tercera catalana, es requereix disciplina i mesures estrictes per tal de no confiar-se quan els partits ja semblen guanyats. El seu lideratge i capacitat per organitzar estratègies inútils que acaben desesperant el personal el col·loquen com el personatge ideal per acabar ocupant la banqueta de Cornellà al Prat. En especial, la seva facilitat per replegar l'equip en moments complicats i confinar-lo dins de l'àrea aportaria una bona solidesa defensiva. A l'eix de la defensa, Miquel Buch. Conseller d'Interior de dia i carnisser a jornada completa, el George Bush de Premià aportaria mà dura a la defensa perica. Un defensor de la vella escola, d'aquells que li agrada manar i que té facilitat per sumar-se a l'atac, preferint molts cops colpejar abans que defensar. És un d'aquells jugadors que sempre ha agradat a Cornellà, dels que fan bona la frase o passa el jugador o passa la pilota. El seu odi cap als independentistes revolucionaris de passo catamboli que es creuen que la vida és com un GTA i que Barcelona és com la ciutat de Sant Andreas encaixaria a la perfecció amb els ideals del conjunt blanc i blau. Cal dir també que el seria el jugador favorit de la curva jove, o sigui, els radicals de l'Espanyol, ja que gràcies al seu fitxatge es podrien renegociar les condicions penitenciàries d'alguns dels seus militants. També com a central, Takeshi Goda, el gegant de Doraemon. Ara que per primer cop, en 25 anys, l'Espanyol serà un dels ganàpies de la categoria, es requeriran personatges especialitzats en abusar dels més febles, com el Novita, d'abusar de juvenils que porten jugant tota la vida contra cabres i cérvols d'alta muntanya i que ara hauran de defensar els colors d'equips de poble com són la Ponferradina. Això sí, s'hauran de regular les seves famoses cantades per evitar els resultats d'aquesta última temporada. Al centre del camp, Fèlix Millet. També conegut com el Chorizo de Pedralbes, es pot dir que seria un fitxatge de quilòmetre zero. Un expert en el centre del camp, un autèntic pulmó. Compliria fàcilment amb la tasca dels robos i també amb la de recuperar pilotes. Amb gran poder a la zona central, seria un jugador amb gran facilitat per adjudicar-se possessions que no li pertanyen. A més, ja està acostumat a treballar en recintes amb aforament reduït i que difícilment superen la capacitat de l'embalat de la festa major, com és el cas del Palau de la Música. D'altra banda, també perfilaria l'atac gràcies a la seva capacitat pel desequilibri i per la seva experiència en driblar les defenses contràries, tal com porta fent tota la vida amb la justícia d'aquest país. Acompanyat del lladregot anterior, recomanaríem a Billy el Niño, el torturador per excel·lència del franquisme. Per acompanyar també la classe del taxista Roca, fa falta algú amb mà dura. Com a tot en aquesta vida, es requereix el poli bo i el poli dolent, i en aquest cas, està clar que aquest home compleix el segon perfil a la perfecció. Aportaria múscul al centre del camp i certa facilitat per asfixiar la sortida de pilota de l'equip rival. El seu perfil criminal faria que el seu període d'adaptació a l'equip fos immediat, gràcies a compartir vestidor amb altres companys de gremi com Víctor Sánchez o Javi López. De totes maneres, seria un fitxatge complicat donat que va morir fa uns mesos per coronavirus.
I parlant de corones i de virus, no ens podia aparèixer a la llista cap altre personatge com el rei Joan Carles per reforçar la línia d'atac. Si bé és cert que ha hagut de passar pel quiròfan més cops que Iván de la Peña, és coneguda la seva capacitat per penetrar varias defenses de forma simultània, en especial les alemanyes i les gregues. El seu perfil negociador aportaria misteriosos ingressos a les arques d'un club que té més despeses que el Fòrum Filatélico. Tampoc cal oblidar que el seu potent disparo, i si no que li preguntin al seu germà, i és que... No, tampoc cal oblidar el seu potent disparo, li podeu preguntar al seu germà, bueno, no li podeu preguntar realment, aquí està la gràcia, però és que creiem que des de l'equip de l'inspector Hernán portaria noves armes a l'atac de l'equip Perico. I com a director esportiu, per facilitar la feina al nostre amic Mr. Chen, la nostra aposta no seria cap altra que l'estimat Luis Carrero Blanco. Ja que l'Espanyol, com sabeu, li pertoca un lloc a la màxima categoria del futbol espanyol i per tant haurà de buscar pujar de categoria, qui millor per organitzar-ho que el senyor Blanco, una autèntica espera en ascensos. Ja que no seria el primer cop que realitza un ascens memorable, vull dir, no seria ara pateix el primer ascens que fa aquest home, ni l'últim, per tant, bueno, això presumptament, perquè no sé si d'allò, però bueno, no passa d'aquí. I fins aquí la secció, vull dir, jo crec que amb aquests fitxatges, no sé Òscar tu com ho veus, però jo penso que l'ascens és assumible. Mínim playoff. Ojo aquí al WhatsApp. Ara, Jofre i Genís, si ens permeteu, ens anem a la cata del Manyoses. Carai, sí que has posat menjar a la fregidora. Que és algun dia especial avui? Avui és dia gran. Avui és dia de plat fondo. La cata del Manyoses. Bona tarda, avui, si tinc la veu una mica canviada és perquè vaig serè, avui no he begut, d'acord? Benvolgut a la secció de la cata del Manyosa Genís. Em considero un afortunat entre els presents, ja que sóc l'únic que ha pogut compartir grans moments de l'època escolar més primerenca, on les hem vist de tots colors, des de parvularis fins als millors moments de l'ESO. Per això, m'agradaria recuperar el format de la secció criminal o futbolista que vam fer fa 2 setmanes al programa, on jo mateix us feia una sèrie d'afirmacions en aquell cas de possibles delictes comesos per futbolistes d'èlit. Criminal o futbolista? He pogut passar-li amb el nostre convidat. He volgut recuperar aquest format amb les possibles entremaliadures que ha pogut passar-li amb el nostre convidat, sempre des de la bona fe i respecte, recordant els millors moments compartits, alguns que encara són recordats entre cerveses i fum a la cova del Paf. Comencem! Primer, aquesta següent afirmació no consisteix en diferents opcions, sinó només heu de comentar si és cert o no. Un dia després de que sonés la sirena a l'escola, tocades les 5 de la tarda, els horts, baixant de l'escola, estaven atemorits per una colla d'energúmens que baixaven a fer petites destrosses sense maldat. Els horts on un pobre jubilat matava els últims dies de vida, picant amb una aixada i posant 4 canyes i colint un parell de tomàquets a Montserrat. Tot eren risses fins que un dia un dels jubilats se'ls hi va acabar la paciència i ens va esperar entre els horts. La bronca que ens va caure va ser monumental i ens va deixar acollonits. Tots els gamberros que estàvem allà, al qual jo m'incloc, van fer mitja cua, tot cagats, ja que el puto vell anava amb una pastor alemany, però un valent es va quedar allà. Un valent es va quedar allà. On va dir que tu havies de dir puto vell? Jo faig el que em dóna la gana i va marxar amb un calvo i cap a casa. Cert o fals? Jofre, sisplau. Fa molta pinta de cert, però molta. Li dono completament versemblança. Em sembla impossible que sigui fals. Jo crec que també... Cert. Confirmem! Aquí no s'ha esperat el veredicte, no s'ha esperat el redoble de tambors, el testimoni principal ho ha afirmat. Orgullós? Bueno, coses de jove, tothom ha sigut jove, sí. Sí. Següent. Genís, no recordo... Un segon, sí.
Genís, no recordo molt bé el moment si era una tarda vespre o una nit d'estiu. Va ser acusat de matar una gallina amb un llançament que ni David a Goliat. Va disparar amb tanta potència que la pedra amb la onda. Veritat o fals? Fals. Fals. Home, espera't, perquè ho diguin els Sí, altres. anem a fer, Aquí no, si no, no hi ha emoció, collons. Aleshores, jo sé que el que entenc és que va tirar una pedra i va rebentar una gallina. I ja de pas la va cuinar a l'ast. Amb el llançament sol, va ser... Exacte. Si no haguessis dit lo de l'as... La inèrcia. Jo, després de lo de l'as, dic que és cert. I amb unes patatones, que sí, Joan? Amb ketchup, el Genís li ficava ketchup. Perquè el Genís ha dit fals, que si no jo t'hagués dit que era cert. Era pollastre a la vinagreta, sí, vinagre com les lleis d'or, Doncs segons el guió que vaig escriure, no tant seré com ara, posa cert, però farem cas del testimoni principal. Home, si no, jo crec que té més veu que la cata del Manyoses. Doncs ens ho inventem aquí, ho ha fet. Jo t'ho dic, si no ho dic, saps? O sigui, a mi m'és igual. No té problemes en acceptar. No tinc cap problema. I el que pensin els altres, guaita, per aquí, saps? Genís, en la seva última etapa, al Sant Jeroni, on encara s'estava plantejant ser futbolista, en el qual la seva jove època destacava amb la pilota a l'hora del pati en el riu de Bitlles. Va decidir provar una altra professió i va gastar un extintor pels passillos de l'escola. Un segon. Entre futbolista, bomber, aquí... Jo m'ho crec. Genís és un bomber. O presidiari a temps complet. Fa molta pinta que sí, Jo no me'n recordo, la veritat. Jo tampoc, perquè si era el Sant Jeroni, no era? Jo no me'n recordo. Si ho era... Sant Jeroni, jo crec que no. Ens haguéssim recordat. Jo diria que sí, però bueno, va. Joan Romeu, l'analista. Jo no me'n recordo. Jo diré fals, perquè un fet així crec que ens n'hauríem de recordar tots i tenir-ho gravat. Exacte. Al cap dia sí, dia també. Doncs és fals, però recordo algú que va fer-ho alguna cosa similar, no sé si era un extintor, era por expand, però alguna cosa similar va passar. I fins aquí la cata del Manyoses. Una cata del Manyoses que cal remarcar que ha fet el nostre tècnic avui de tertulià. No, si tothom s'ho havia cregut. Marc Vilaseca i Arbàs, perquè Arnau Ibó i Martí ens ha abandonat avui, no estan tots els presents perquè es veu que la seva feina és més important que Plat Fondo, així que si el seguiu a Instagram deixeu-lo tots a seguir i us podeu subscriure al nostre programa i a més, amb els que sigueu més divertits podeu buscar-nos i parlar amb nosaltres al 633 78 3992 i el nostre gran company de Relacions Públiques, Marc Pujades, us respondrà tranquil·lament. Sintonitzes Ona Bitlles. Sintonitzes Ona Bitlles. En casa de carpintero, barrotes de acero. Analista Romeu. Era així, més o menys, sí o no? Sí. El Marc ens està fent un ball del cul molt divertit. No. Aquest any no hem pogut celebrar com cal el descens de l'Espanyol, ni gaudir del tir amb arc als Jocs Olímpics, ni veure una Champions digna malgrat el pèssim nivell del Barça, ni viure uns play-offs i unes finals de la NBA com Déu mana. Però tranquil, no ploris més. Somriu, agafa una ampolla de Jagger perquè aquest diumenge torna l'espectacle. Torna Showtime, ja que a les 7 de la tarda a la plaça del Paper juguen els Sampe Young Boys contra la Green Cooperative. Un partit sense precedents, una rivalitat que marcarà una època per aconseguir la corona de la Vall del Bitlles. Un partit sense regles ni normes, que paralitzarà la comarca. Dos equips de contrastos. Els Sampe Young Boys, ultramotivats i flipats, voldran sorprendre a una Green Cooperative en plena decadència, però amb certes belles glòries al seu conjunt. I destaca per sobre de tots el professor Hernán, un jugador que no pren mala decisió i capaç de marcar les diferències tant a la pintura com a la zona. L'acompanyen el gos de presa Pujades, jugador indispensable i sacrificat en qualsevol equip guanyador, i el sicari Páez, ja que és letal. Falta per definir a quin dels dos equips causa més danys. Com a 4 obert tenim Toc Toc Sec, ja que sempre busca les portes enrere per buscar la sorpresa del rival, i de pivot intimidador als dos costats de la pista Top VIP i un servidor com a director d'orquestra.
Pocs punts, però portant la batuta i el tempo del maig. I de tant en tant algun altre triple llançat. Recalco, llançat, ja que no és el mateix que convertit. Però ens falta parlar del jugador franquícia, el jugador referent, el termòmetre de l'esquadra verda, preseleccionat per l'All-Star Game de les 12 hores d'esport. Estem parlant del doctor Genís. Un tot terreny, capaç de jugar a totes les posicions, ja que et pot vacunar a la pintura o incubar-te des del seu tir de mitja i llarga distància. Està clar que diumenge no podem fallar. És el nostre dia. El dia que fa 23 anys que esperem. El nostre honor està en joc. Tenim la glòria a tocar. I per començar, ja endollats des del segon 1 i comptar amb la millor versió del Dr. Genís, ara l'Òscar ens posarà una mica de música motivacional perquè diumenge, a partir de les 9, ens banyem amb ampolles del Jaume Serra, ja que algun component de l'equip ja n'està acostumat. Endavant, Òscar. Genís. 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 O gran Genís. Tot i que de petit destacaves al futbol, per ser un davanter amb molt de gol, tot i que per cert entrenador necessitaves una pilota per tu sol. A l'esport de la pilota rugosa et vas enganxar, amb gran mesura per Westbrook i el Durant, però tu de bàsquet que hi entens, saps que el millor és i serà el LeBron James. Diumenge és el nostre dia, a les 7 de tarda la nostra hora, el John Boyce els nostres rivals i tu el nostre far. Genís, els hem de perissar. Jugarem al pick and roll, buscarem el company que està sol, el Manyosa sota el cercle s'imposarà, mentre el professor Hernán no pararà de notar, i el rival ens preguntarà, i nosaltres ens preguntarà quan anem, i nosaltres els direm que guanyem 30-100, i si hi ha un rebot dividit, pilota nostra i la mà sobre el seu pit. També podem jugar un pick and pop, que és buscar el Marc Pujades i resar perquè no tiri tort, o un aclarat pel sec, que no sé si notarà o no, però segur que no en deixa cap de dret, o algun que altre triple jo em jugaré, i si no m'emporto un tap, per boja el donaré. Jo ja aniria als joves avisant, que portem 2 dies entrenant, i en moments de dificultats, nosaltres tenim un referent, un jugador diferencial, un jugador amb talent, i aquest es diu Genís. Fes-ho per nosaltres i per la teva gent. Honor i glòria pel guanyador, que està clar que serem nosaltres, però si no és així, sempre es podrem cosir a faltes, i si algú cau a terra és el que hi ha, això és la guerra, i si la cosa no va bé perquè fem molt del gandul, xuri, tira d'artilleria pesada i ensenya'ls-hi el teu cul. Al Cafè de la Laia hi trobaràs noves sensacions. Cafè combinats, entrepans freds i calents, berenars, xocolata, creps, gofres, rebosteria, tés i infusions i una àmplia varietat en gelats, orxata i granissats. A més, també menús al migdia, amanides, pasta, peix i carn a la planxa i vermuts variats. El Cafè de la Laia, al carrer Montserrat número 5658. Telèfon 93 899 79 21. El Cafè de la Laia. Bé, doncs ha arribat el moment de la dada de merda, ha arribat el moment del millor, de la millor secció de tot el programa, la secció que esperen tots nens i nenes des de casa, i començarem amb Jofre Hernán. Són els últims 5 minuts, uns 5 minuts que sembla una muntanya russa d'emocions. Començarem amb Jofre Hernán. Jofre Hernán, et parlarem una miqueta del Mundial de Brasil de 1950, on la selecció índia va ser expulsada del Mundial per la FIFA. Em podries explicar el motiu? Era molt petit, jo. Era molt jove, llavors, no sé, em cau molt jove. Sí, jove? Era jovenet, acabava de sortir de l'ou, la van expulsar, doncs, tràfic d'estupefaents, suposo. Tràfic d'estupefaents és la teva última resposta? Sí, l'última i l'única, vull dir, no en tinc gaires més tampoc, vull dir, però sí, sí. No! No, llàstima, La Índia va ser expulsada perquè va exigir jugar descalça i no la van deixar.
Has superat les expectatives. Sí. Quasi que és millor, Ara ens anirem ni més ni menys que a Marc Vilaseca, que ha pogut arribar a última hora, i parlarem que a vegades s'han viscut situacions estranyes en competicions europees a causa dels guanyadors o subcampions de les competicions de la Copa del Rei. Fa uns anys va jugar al Swansea, per exemple, que havia quedat com desè a la Lliga i va jugar, però hi ha casos més extrems. I jo, Sec, et volia que em diguessis quin va ser l'últim equip que va jugar a una competició europea, tot i jugar a la segona divisió del seu país. L'Albacete. Ui! Convençut. Ui! A quin any creus que va ser l'Albacete? El 2032. Home, l'Albacete, a part de tenir una colla de nazis, no va ser l'equip que va jugar a Europa últimament, va ser el Millwall. El què? Millwall. 2004-2005 va jugar a Europa i jugar a la segona divisió. Que busquin algú altre màrqueting, perquè... Bueno, és un equip d'allà a Gran Bretanya, d'aquests que plou cada dia. Joan Romeu... Sí, alguna cosa així. Sí, va guanyar la Copa de... Bueno, va quedar subcampió perquè va guanyar el Manchester United i se'n va anar a l'Europa League perquè ell jugava en la Champions. Va anar de copes i... Sí, una coseta així estranya, una cosa rara. És bien. Joan Romeu, vols viatjar al 2006-2007? Mira, som-hi. 2006-2007, però no parlarem de la Lliga Espanyola, ja que estem una miqueta amb el Millwall i com es vulgui dir aquesta gent tranquil·lament. Aquell any el campió va ser el Manchester United, amb un gran Cristiano Ronaldo, però es van marcar 931 gols. Quan començo amb aquesta frase ja saps cap a on vaig a la pregunta. Quin va ser el màxim golejador d'aquella temporada, 2006-2007 a la Premier? Jermaine Defoe. Aquest home, tio, aquest home va marcar més de 10 gols en la seva vida? Molts més. Sí, molts més, no massa més. Epa. Si comptes els de parvulari, sí. No? Sí, parvulari, clar, és com el pavo aquell d'Àfrica que va marcar 200 gols en una temporada. És com Pelé amb la selecció militar de Brasil, pues igual, es compta tot aquí. Doncs jo, Joan, et diré que no! Home, però és una resposta jo crec que era fàcil. Peter Crouch. No, home, no, tampoc. Un gran delanter de la Premier. Rooney. Bastant fosc. Drogba. Didier Drogba, 20 gols aquella temporada, Didier Drogba. I ens anirem a l'home de la setmana, ens anirem a Genís Rodríguez, i com que és l'home de la setmana, li parlarem del partit de la setmana. Deportivo de la Corunya, parlarem d'ell, d'acord, Genís, perquè ha estat l'equip de la jornada, del partit de la jornada i del convidat de la jornada. El Depor fa uns anys va ser un dels grans equips d'Europa i d'Espanya, el qual va guanyar una lliga i va quedar subcampió també, i passat cap de setmana va baixar a segona divisió B. Però et volíem preguntar qui és el màxim golejador de la història del Deportivo de la Corunya. Sortia amb els cromos del 2002-2003. Amb 5 estrelles. Pues no en tinc ni idea. És a dir, no. Xupa amb el 10, Xupa amb el 10. No saps cap nom, cap delanter del Depor d'aquella època? No. Doncs el no jugava amb el Depor aquella temporada. No jugava, Algú sap més o menys qui pot ser el delanter? Tristan? Correcte! Joan Romeu! Diego Tristan! Saturem els micròfons! 110 gols marca Diego Tristan amb la samarreta del Depor i Genís són les 9:00, és moment per despedir-nos. Però pregunta algun punt per al Joan, no? Sí, no? Bueno, comptarem 0,25, va. 0,50 pel rebot, 0,50 pel Joan, un pel Jofre, un per l'Arnau. Genís, són les 9:00, esperem que t'ho hagis passat d'allò més bé. T'esperem, si vols venir a la segona temporada, tots els nostres aficionats ja hem comentat de que si voleu enviar un missatge al 608 51 4581. Has estat a gust, Genís? Sí. Sí, doncs és més que suficient per nosaltres i ho donem per bo, així que tornem la setmana que ve amb l'últim capítol de la temporada. Tornarem al setembre, la setmana que ve ficarem un punt i a part a Plat Fondo amb el Plat Fondo número 8. Sigueu bons i ens la veiem. Número 8 ja, collons.